muntanya de la son, l'aranya fila d'or amb un llaç blanquinós lligava el teu camí. No vagis més enllà, deia la fila d'or, i deixa el bruc dormir. No passis pas tan alt. Era una porta oberta i nodrida de llum per l'ombra del fondal. Al sa boca de llum, la porta oberta deia: no passis pas tan alt. El grill, l'altre grill demana: on és el roure? Un aire de silenci en son braç l'endú. On és el roure? On és? Demana. No en sabria donar raó ningú. La font mig encisada esperava per néixer i vorejar la soc un ordre de la nit. No veguis caminant d'aquesta aigua encisada, és la font de l'oblit. Respira una fortuna de llosa i penyes prosa. Els tres masos deserts s'han apartat del món. Qui exhala tota nua una fortuna de llosa? És l'aire de la son. Gota a gota la son, ve la son, gota a gota. Un ocell que dormia en la gleva s'esmuny i la torre, tenebra espessa, diu la torre, no pots anar més lluny.